Els objectes antics tenen un valor especial pel seu disseny, per la seva singularitat, per la seva història i, a més a més, estan de moda. Des de fa anys, els negocis que venen aquest tipus d'articles han anat a l'alça. Alguns fins i tot s'han convertit en un referent més enllà de la seva zona. És el cas dels encants de Granollers, com ha explicat el nostre company Pere Puig avui al programa Via 15. Bona tarda, així és. A la capital del Vallès Oriental tenim els encants de Granollers, que perquè tothom es faci una idea és com els encants de Barcelona. L'únic que aquí aquest negoci està representat per una família. Al capdavant hi ha el Toni Parra, un emprenedor que des de fa 10 anys es dedica a buidar pisos. Ell fa set anys tenia la necessitat de donar sortida a tots aquells objectes que treia de pisos i negocis. I va obrir aquest establiment en el qual ens trobem d'uns 700 metres quadrats, perquè, us feu una idea, és un laberint de passadissos en el qual podem trobar absolutament de tot. Electrodomèstics, mobles, objectes de decoració, eines i un llarguíssim etcètera. Però és que, a més a més d'aquesta nau, en té tres més. Tal és el volum de creixement que ha experimentat en els últims anys. I val a dir que a Granollers, si bé és cert que pot haver-hi negocis similars, no n'hi ha hagut cap amb les dimensions que ha agafat aquests encants de Granollers. Qui acaba venint per aquest establiment? Doncs com ens explicava el propi tonava, Toni Parra, el perfil de les persones que venen a comprar és molt variat i va d'un extrem a un altre. La persona necessitada, que potser no té cèntims per comprar un, un matalàs nou o un sofà nou que no té xarxes socials, que no pot entrar a les plataformes aquestes de compra i venda online i necessita pues, comprar mmm, coses barates i després està pues, l'antiquari, el col·leccionista, avui en dia també n hi ha molt col·leccionista que ve aquí a comprar coses. A l'inici dèiem que és un lloc referent del sector i no només per aquí, per la ciutat de Granollers o de la comarca, fins i tot ho és a nivell de Catalunya i més enllà. I això és així gràcies a les xarxes socials. L'establiment té comptes a TikTok i Instagram. I un dia el Toni va penjar un vídeo en el que llançava un plat a terra que s'acabava trencant quan no havia de pensar. Doncs resulta que Ibai Llanos, un dels streamers més famosos i més seguits de tot el món, va veure aquell vídeo, el va reproduir en un dels seus directes i allò va fer que aquell vídeo tingués més de 9 milions de visualitzacions en només 24 hores. La principal conseqüència va ser que l'endemà aquest establiment era un autèntic formiguer de persones, no s'hi arribava a cabre, moltíssimes es van quedar a l'exterior i perquè us feu una idea, en un sol dia, aquell dia, van arribar a facturar el mateix que en tot un mes. A més a més, això també va fer que augmentessin moltíssim els seus seguidors, de 5.000 a 55.000, i això ha fet que els vídeos que en l'actualitat penja en aquestes xarxes socials tinguin en l'actualitat milers de reproduccions. El Toni té clar que el poder de les xarxes és essencial en l'actualitat per a qualsevol negoci. Jo abans de tindre TikTok i Instagram pues, facturava X, pues, ara és per 10. I ve gent de tota Catalunya expressament a Granollers a, a, a veure la meva botiga i, i, i a conèixer la botiga que fa un any o dos que que em segueixen i quan venen aquí diu, hòstia, és com, le fa il·lusió perquè el que estic mirant cada dia de la teva botiga avui estic dintre i la gent s'emociona. I no penseu que els seguidors que tenen a les xarxes socials són només gent jove. El propi Toni també ens explicava que hi ha cada vegada més persones de més edat present a internet i que també arriben a aquest establiment gràcies a les noves tecnologies, el que demostra que els articles antics i de segona mà no estan parrenyits amb les últimes novetats.